Hola, bon dia. Què tal, com esteu? A casa, suposo, no? Com tots. Jo també estic a casa i se m'ha acudit que des d'aquí podria ensenyar-vos a fer algun exercici que us pugui facilitar l'estada a casa i que us alliberi una mica de l'estrès emocional. Són exercicis molt fàcils i el que avui us explicaré és el més fàcil de tots. Així és que us ensenyo. Mira, heu de posar el dit índex i cor de cada mà, una sobre de cada prominència frontal. I amb els ulls tancats deixeu passar tots els pensaments que us incomoden. Doncs el neguit d'estar a casa confinats, l'angoixa de no poder sortir al carrer, la ràbia que sentim de la gent que no ha respectat aquest confinament i ha anat infectant, la impotència, la tristesa, tot el que ens vagi passant pel cap ho anem veient com si fos una pel·lícula i mica en mica anem respirant i veureu com arribarà un moment que aquests pensaments desagradables s'acaben i va quedant com una calma, com una llum, com un benestar, com una pau. I quan això sigui així, fem una gran inspiració i ens quedem amb aquesta sensació de benestar. Llavors ja podem soltar els dits i podem obrir els ulls. Per què funciona aquest exercici? Doncs és molt fàcil. Mira, nosaltres quan toquem amb les mans una part del nostre cos, la circulació de la sang va a veure allà què passa, que està amb aquella pressió que hi ha, no? Doncs bé, quan nosaltres toquem les prominències frontals, el que estem és activant la circulació al lòbul frontal del cervell. I aquest lòbul és el que està destinat a generar coses noves. Doncs a generar il·lusions, a gaudir de la vida, la part més creativa doncs, també aflora, el que és noves respostes, el que és noves alternatives, noves realitats. Val? Llavors, clar, el nostre cervell va passant la pel·lícula de les coses negatives que nosaltres tenim o pensem, però paral·lelament s'estan generant una nova resposta. Quan arriba un moment que tot el que ens molesta ha passat per davant i deixem amb calma el cervell, doncs aquí el que estem activant és tota aquesta part creativa que és la que ens està suplint tota l'angoixa que estàvem sentint. D'acord? Doncs és així de senzill. Espero que ho pugueu fer a casa i que us pugueu alliberar si és que en algun moment teniu angoixa. D'acord? Moltes gràcies. Fins aviat.